Aviam, aquest és un informe que vam fer sobre el Consell de Treball Econòmic i Social. L'objecte de l'informe ha estat fiscalitzar els comptes del CETESC a l'exercici 22 per verificar que es presenten segons el marc normatiu, difusió financera aplicable i en particular respecte als principis i criteris comptables que aquest marc conté. També s'ha inclòs la comprovació durant el període fiscalitzat, si el CETESC ha desenvolupat la seva activitat d'acord amb la normativa aplicable. Aquest seria l'objecte. Jo crec que tothom coneix el CETESC, però els nostres informes sempre intentem no extendre'ns gaire, però sempre intentem explicar una mica qui és el fiscalitzat. És un òrgan consultiu, com saben, d'assessorament del govern en matèries socioeconòmiques, laborals i ocupacionals, d'acord amb el que és l'Estatut d'Autonomia, les seves naturaleses i funcions estan establertes en aquesta la llei 7 del 2005. És un ens de dret públic, amb personalitat jurídica pròpia i plena capacitat. Un element rellevant és que està representat a les organitzacions sindicals, les organitzacions empresarials i per tant, aquest és el que el forma aquest Consell de Treball Econòmic i Social. Pel que fa a la comptabilitat, s'ha sotmès al règim de comptabilitat pública aplicable a l'administració de la Generalitat. Aquest és el tema més rellevant dels que... I, per tant, a l'ordre del 2017, que és la que aprova el Pla General de Comptabilitat Pública de la Generalitat. Sense extendre'm molt, perquè avui ja em tenen avorrit, suposo, però és molt important aquesta ordre perquè durant molts anys vam estar sense. Per tant, va ser molt d'agrair. I els auditors aquí presents ho recordaran, que feliçment va arribar tard, molt tard, però va arribar aquesta ordre després de molts anys. L'actuació econòmica del CETESC se sotmet a la fiscalització i el control pressupostari, els quals corresponen a la intervenció. Per tant, tot i que aquest òrgan participat pels organitzacions sindicals i empresarials té una fiscalització interna com si fos un òrgan de la Generalitat. Aquest és un tema rellevant, com veuran ara. El CETESC presentava un resultat pressupostari positiu de 34.000 euros. Els drets i obligacions reconeguts en l'exercici van ser de 2.460.000 i el 71% de la despesa reconeguda per part del conseller era despesa de personal. La resta de despeses són comptes de corrent de béns i serveis i concretament dels quals el 63% de despesa derivada del lloguer del seu de l'entitat. Disposa d'un romanent de tesoreria positiu de 822.000 euros derivat d'un excés de transferències de la Generalitat en l'exercici 22 i anteriors. L'any 2002 el Consell va formalitzar els expedients de contractació per 143.000 euros, dels 76 expedients, 72 eren contractes menors. Aquí hi ha un error, és l'any 2022, no 2002 com diu la presentació. L'opinió de la sindicatura en aquest cas és que els comptes no expressen en tots els seus aspectes significatius la imatge fidel del patrimoni i la situació financera, bàsicament per aquest romanent que he explicat. L'opinió desfavorable es fonamenta en el fet que els sobrants de transferències corrents del Consell no obtinguts en concurrència i que tinguin com a finalitat el finançament del dèficit d'explotació de l'entitat han de quedar registrats en un compte passiu a curt termini. Per tant, el CETESC hauria de reclassificar aquest import reconegut en l'epígraf de patrimoni net. Altres increments patrimonials pendents d'imputació resultats a un compte passiu a curt termini per un import aproximat d'aquests 700.000 euros. Posteriorment, al nostre informe, la intervenció va actuar i s'ha regularitzat aquest import de 700.000 euros, tant en el CETESC com en altres entitats que també tenien aquesta situació. Són romanents resultants d'aportacions que no s'han gastat. Altres temes a tenir rellevants llevat d'aquest. El president i la secretària executiva tenen la consideració dels càrrecs, a tots ens semblava que per tant haurien d'estar inclosos en la relació dels càrrecs del sector públic i les seves retribucions s'haurien d'incloure en l'article 10 dels alts càrrecs del pressupost de despeses del CETESC. Això ve fonamental, no és que generi cap irregularitat comptable ni de retribucions, sinó ve d'aquesta doble naturalesa del CETESC. Per una banda, és un organisme de la Generalitat i, per tant, com a tal, s'ha cregut tant en la seva llei com a l'activitat ordinària que ha fet la Generalitat tractar-lo com a tal, però al mateix temps és un organisme on aquests alts càrrecs són els designats per les organitzacions que formen el CETESC. És a dir, en aquest moment el president del CETESC forma part, és un dels representants, un dels sindicats, i la secretària general és la representant d'una organització empresarial.
I per tant, nosaltres el que diem és, si sou Generalitat, heu d'estar com els càrrecs. Però, en canvi, com hem vist a les delegacions, ells expliquen per què no ho són. El Consell no disposava d'un conveni propi i es regia per diferents acords sobre condicions de treball i en tot allò no regulat pels acords que aplicava el conveni col·lectiu del sector d'oficines i despatxos, la qual cosa, si forma part de l'administració de la Generalitat, com diuen, doncs no se sostenia dret. Els membres van renunciar en alguns casos a cobrar les compensacions per assistència a les reunions. Aquests són els òrgans de govern, els òrgans que estan nodrits a través de les organitzacions empresarials o de representació dels treballadors, a favor de les organitzacions o associacions. Nosaltres creiem que aquesta cessió d'aquest dret de crèdit a favor d'un tercer d'aquestes compensacions no està prevista en la normativa que regula el CETESC. Pel mateix que estàvem dient, és a dir, si som administració pública, si som un organisme de la Generalitat, això no és. I per tant hi ha aquesta dualitat que jo crec que nosaltres plantegem a l'informe i que algú hauria de resoldre. Conclusions. El CETESC, la primera més que hi ha al principi, aquest romanent de tesoreria de 822.000 euros, d'acord amb el que l'article 14 de la Llei de Pressupostos disposa, el Departament competent en matèria de finances hauria d'haver efectuat una retenció de les transferències amb càrrec a l'exercici. Amb aquest comentari el que acabem dient és que, tot i que ho posem com una observació en l'informe del CETESC, és més una observació cap al Departament d'Economia i cap a la intervenció, que no pas cap al propi organisme, perquè qui havia de fer, i que ens consta que possiblement el nostre informe ja ha fet, és aquesta retenció de les transferències en càrrec a l'exercici següent per l'import que determinés la intervenció general i que la sindicatura estimava en aquests 618 milions. 616.000 euros, perdoni. No estic acostumat a parlar tan poques quantitats. En el cinc dels contractes revisats s'ha detectat determinades incidències, aquest és el tema de contractació, relacionades amb la contractació separada de prestacions, que hauria d'haver estat objecte, pel fet d'estar relacionades amb contractacions successives, per cobrir necessitats recurrents o previsibles. Aquestes incidències han donat com a resultat l'al·lusió de requisits de publicitat o relatius a procediments d'adjudicació que haurien corregut. Per aquest motiu constitueixen un fraccionament indegut del contracte i en conseqüència un incompliment de la llei de contractes públics. Què recomanem? Primer, un control de despeses recurrents contractades mitjançant contractes menors, és un tema de contractació que en aquesta comissió, en altres informes, hi ha aparegut, i després que s'elabori un conveni col·lectiu pel seu personal laboral que s'adequés a la seva realitat. Respecte al que nosaltres fèiem d'opinió negativa, ens consta que per part de la intervenció ja s'ha actuat. Ho dic, ens consta perquè hem vist la reclamació que ha fet la intervenció, però que no forma part de l'informe. Ho dic perquè val la pena, entre nosaltres fem l'informe i que venim a presentar-lo passa un temps, el que vostès creuen pertinent, només faltaria, però evidentment passen coses i per tant paga la pena, encara que no les puguem acreditar, que en tinguin coneixement, encara que sigui de forma oral, i que si vostès les volen comprovar, doncs simplement fent una petició al Departament d'Economia poden saber si el que jo dic és cert o no. Simplement és això. També a vegades penses no ho diguis perquè no pots acreditar-ho, i no forma part de l'informe en puritat, però a mi em sembla que per estalviar processos val la pena posar-ho de manifest i si vostès ho volen comprovar, en aquest cas el tema aquest dels romanents, que no només afectava aquesta entitat, sinó que afectava altres, doncs sembla ser que per part d'intervenció s'han fet les coses que s'havien de fer. Res més, moltes gràcies.